Bon dia! Bé, avui anem a repassar el tema 4 de valencià, d'acord? Anem a repassar els sons i l'alfabet i la dièresi de gramàtica i d'ortografia. Anem a fer un vídeo facilet de repàs i ja veurem. Mireu, el primer que anem a repassar són els sons. Què són els sons? Bueno, en realitat és qualsevol soroll que apareix, no? Però quan parlem del llenguatge, són aquells sons que representen lletres, d'acord? Es divideixen en dos, vocals i consonants, veiem? Que són exactament la mateixa divisió que fem en l'alfabet. En les lletres de l'alfabet n'hi ha vocals i consonants. En valencià tenim 5 lletres vocals i 21 consonants. El nostre alfabet en valencià consta de 26 lletres. A banda d'això, podem trobar que tenim una cosa que són els dígrafs. Di vol dir dos. Per tant, en un dígraf trobarem dos lletres, però representen un únic so. D'acord? Per exemple, la L, o la NY d'aranya, o la R, la doble R de carro, d'acord? Hi ha uns quants dígrafs que ja més endavant ja veurem. Més coses que hem de saber dels sons de l'alfabet. Quan diem que ordenem de manera alfabètica, sabeu que és A, B, C, D, per això també un sinònim d'alfabet és abecedari. A, B, C, D, d'acord? Molt bé. Jo crec que aquest tema és molt fàcil. Recordeu sempre això, que tant els sons com l'alfabet es reparteixen vocals i consonants i que també a banda tenim alguns sons que es representen amb dues lletres, d'acord? Que són els dígrafs a l'hora d'escriure, perquè graf vol dir escriure. Molt bé. D'altra banda anem a la dièresi. Això és un poc més complicat, però tampoc és molt difícil. Mireu, només utilitzem la dièresi quan parlem de que, qui, que, qui. I, en aquests casos, quan sona la U. Per tant, que, qui, que, qui, en aquests casos la U no porta dièresi. Sempre la dièresi damunt de la U. Recordeu, un truquet, com la U té dos punts, dos llocs per escriure, quan escrivim, en cada lloc un puntet. D'acord. Uns pocs exemples que he posat. Mireu, per exemple, en Paraguer porta. Per què? Perquè és la G, U, E i la U sona. Però en paraigua no, perquè no estan estos. Paraigua no. Passa el mateix cas en Pasqüer i Pasqua. D'acord? Penseu alguns altres exemples, busqueu al llibre, reviseu bé. Si n'hi ha alguna cosa que no enteneu, com sempre, ja sabeu, me podeu escriure un poc al correu i jo intentaré resoldre els dubtes. Vinga, adéu.